és una col·lecció excepcional, no n'hi ha cap altra com aquesta a tot l'estat espanyol, i és possiblement una de les 5 o 6 millors col·leccions per entendre des d'un punt de vista fotogràfic el que va ser la Palestina de les dècades anteriors a la creació de l'estat d'Israel. Les fotografies que fan el pare Ubach i els seus col·laboradors se fan amb una voluntat documental. De fet, són fotografies que estan concebudes per a il·lustrar la Bíblia Grossa de Montserrat, un dels grans projectes culturals d'aquesta abadia. Ell decideix mirar tot allò que li permet establir un vincle entre les gens i els paisatges en els quals hi viu durant molts anys i els textos bíblics. Per això hem titulat l'exposició Instants d'Eternitat, o hem titulat Instants d'Eternitat, perquè ell intenta trobar allò que és immanent, allò que no s'ha alterat des del seu punt de vista, des dels temps bíblics fins al moment en què ell fa les seves fotografies.